Potser t'ho han explicat, però ho has de viure. Vine a descobrir les novetats del centre comercial Gran Jonquera. Les millors ofertes i totes les marques que vols, juntes en un espai més ampli i renovat. Troba tot el que necessites, moda, complements, supermercat, restauració, amb més de 3.000 places d'aparcament gratuït i pet friendly. Vine al Gran Jonquera. Vine al país del shopping. Bé, aquests dies hem sentit a parlar del Black Friday, ja el tenim amb nosaltres, i bé, avui volem parlar de com podem simplificar aquestes compres, fer-ho d'una forma molt més conscient, i per això en parlem amb la Clara Masons. Ella és organitzadora professional. Molt bon dia. Bon dia, com estàs? Bé, Clara, gràcies. Gràcies per venir avui aquí al Teatre Tot. Bé, tenim el Black Friday, del Black Friday ve el Nadal, són èpoques que ens plantegem fer compres, no? Perquè tenim alguna rebaixa que no ens va malament tenir-la a vegades. Exacte, aprofitem el reclam aquest dels descomptes i aleshores ens aboquem a comprar les cosetes que ens fan il·lusió i necessitem i després coses que impulsivament veiem perquè hem d'aprofitar, no? I el que fem amb aquesta intenció d'estalviar diners aprofitant el descompte és a vegades gastar més del que realment hauríem de gastar segons les nostres possibilitats. Clar, és veritat que ara és quan aprofitem també per fer alguna compra per regals, no? Sigui per Nadal, per algun aniversari o inclús perquè volem renovar electrodomèstics, roba de casa nostra, no? Que a vegades ara podria ser el bon moment. Jo crec que tenim la idea que ho farem, doncs, per exemple, si t'has de renovar la rentadora, que hi vas pensant des de juny o així, penses, m'espero el Black Friday, potser a veure què passa, i a vegades surten rebaixes de preus que no són reals, o sigui, això és un frau, no? Però és bastant comú. Val la pena, potser, una miqueta abans, mirar-se el preu d'aquesta rentadora i després comparar-lo amb el Black Friday i dir, realment l'han rebaixat o han pujat el preu abans i després l'han rebaixat pel Black Friday? Està bé fer una miqueta de cerca abans i assegurar-nos que realment aquest descompte és autèntic. I després, això que dius del Nadal seria ideal. O sigui, als Estats Units aprofiten el Black Friday per fer les compres nadalenques. I nosaltres som una altra cultura i el que fem és el Black Friday, ens gastem un munt de diners i després, quan arriba el Nadal, el 23, el 24 de desembre, anem, i abans de Reis, anem a última hora comprant cosetes, no? Jo crec que seria bé actuar amb una mica de previsió i, com tu dius, aprofitar aquestes dates per avançar a aquestes compres. És que, de fet, crec que aquí també està el problema, no? Que a vegades estem a l'estiu i potser no pensem en el Black Friday, no? I que fins que no comença octubre ja te'n comencen a parlar les empreses o inclús fan la Black Week, no? Que t'allarguen una setmana, en principi, aquests descomptes d'aquestes rebaixes, doncs, fins que no t'hi trobes, jo crec que no hi penses, no? I això fa que comprem potser coses innecessàries. Sí, és natural, clar, no pensaràs, l'1 d'agost no et poses a pensar en uns botins d'hivern, saps? En uns pantalons d'esquí, és normal. Jo el que faig és anar-hi pensant tot l'any, és a dir, tinc una llista al mòbil, que me la puc fer, per exemple, amb el Google Keep, que és una aplicació de Google gratuïta, on tu et fas la teva llisteta de coses, i jo la faig servir moltíssim, o, per exemple, en el teu WhatsApp, fas un grup amb tu mateixa, diguéssim, i t'envies allà les cosetes que et vols comprar, i ho vas tenir present. I quan s'acosta la Black Week, la revises i mires si realment necessites o et fan il·lusió aquestes cosetes, perquè com més perspectiva tenim, més ens adonem que allò responia a un impuls, més que no pas a una necessitat real. Jo no estic en contra de les compres, o sigui, a mi m'agrada comprar, m'agrada l'experiència, no criminalitzo el Black Friday, però el que no vull és el remordiment de dir, m'he comprat tot de coses que després només em destorben a casa, o roba que realment no me l'estic posant, i és perquè no hem tingut prou perspectiva d'estar a la nostra llista de desitjos prou temps per assegurar-nos que allò ens agrada, no? Suposo que pot ser una miqueta com quan tu coneixes una persona i t'enamores de cop, no? I després la vas coneixent de veritat i vas veient que allò no et quadra amb la il·lusió que et feia al principi. Potser és bona idea anar reconeixent aquesta persona a poc, anar veient si ens agrada i aleshores després acabar-nos de fer el pas i d'enamorar-nos i ser parella, per exemple, no? Això ho equiparo a la compra, diguéssim, al formalitzar-ho.
Clar, i de fet ara és que ens trobem en una època en què pots comprar tot a hora. És a dir, tu pots estar amb el pijama a punt d'anar-te a dormir i si vols pots comprar alguna cosa, no? Clar, i tenir-lo l'endemà a casa. O sigui, és que et precipites. I és això, i amb les parelles també pots connectar amb qui sigui qualsevol hora, qualsevol moment, i tenim un ritme que no afavoreix la reflexió i afavoreix molt el consum impulsiu. Aleshores, jo per això soc molt fan d'aquestes llistes perquè és la meva manera d'estalviar diners i després d'encertar-ho més a l'hora de fer un regal, perquè jo el que faig és escoltar les persones al meu voltant tot l'any. Si, per exemple, al febrer comenten «Ai, em faria il·lusió, no sé què, m'agrada tal cosa», jo ja m'ho apunto. I així, quan s'acosten les dates de Nadal, ja ho puc anar a comprar. Si m'espero l'últim dia, segurament faré una cosa que, entre tota la feina que hem de fer, totes les coses que tenim al cap, no serà una bona decisió. Serà aquest regal d'última hora, a vegades que, a veure, no tinc res contra les bufandes i contra les tasses o les espelmes, però és molt típic, no? I sembla com que no has pensat bé en la persona. En canvi, si aquesta persona fa temps que desitja alguna cosa i tu la sorprens amb això, és com que l'experiència és millor, no? Aquesta persona està més satisfeta i nosaltres també perquè donem. Sí, i també ens estalviem aquest estrès d'última hora, perquè tampoc fa que l'experiència pugui ser única, no? Clar, és que tu pensa les dones, tu ets molt jove, però jo ja sóc més veterana i tinc molta feina per Nadal, o sigui, a part dels regals de tothom i pensar en les criatures, estar amb les criatures perquè no tenen escola, pensar els menús, anar a comprar les coses, preparar-ho, encara que tu encarreguis tot el menjar fora i tot, ho has de pensar, ho has d'encarregar, ho has d'anar a buscar, no? Tenir la casa per rebre la família, no es tracta de fer una neteja extrema, però sí que t'agrada tenir la casa una mica arreglada perquè tothom estigui còmode. Aleshores, no et diré tots tenim molta feina per Nadal, perquè això recau sobretot en les dones, aquí no puc ser inclusiva, però el Nadal no són unes festes de recolliment i de tranquil·litat com podrien ser. Normalment ens generen molt d'estrès i després de Reis, quan recollim l'endemà tota la decoració i el pessebre, diem, oh, ja està, per fi. I això és una llàstima, perquè a mi que m'encanta el Nadal, el que vull és disfrutar-lo al màxim i tenir aquest moment d'introspecció també, de contacte amb la foscor, amb la llum que neix a partir del 24. Sí, la veritat és que això és bonic i hauria de ser així, no? Llavors, a part de poder anotar, fer les nostres llistes, creus que hi ha altres mètodes també per organitzar les nostres compres? Apuntar-nos inclús els costos tots, tenir-los organitzats, una mica què ens pots recomanar perquè dins del caos que comporta el Nadal tinguem la màxima organització possible. Sí, exacte, hi haurà un caos no previsible, que existeix perquè la vida és així, però després, per exemple, si tenim un bon pressupost no vull dir un pressupost gran, sinó un pressupost apuntat, ens cenyirem això i quan pensem quin tipus de regal hem de fer i quants, diem, a veure, atenció, que el pressupost que tenim és aquest, és el mateix que l'any passat. No ens passem, no comencem a flipar-nos amb què volem comprar, no? O potser diem, mira, jo tinc aquest pressupost i m'agradaria fer aquest regal que el triplica. Parlo amb altres membres de la família, a veure si ho podem fer conjuntament, però això no es pot fer el 24 al vespre, s'ha de fer abans. I aleshores el pressupost, que te l'apuntis al Keep, per exemple, o en un diari o una agenda, i cada any el conservis per anar-lo consultant, està molt bé. Després els menús. Si tu t'agrada el 24 perquè treballes tot el dia i no et passaràs el dia a la cuina, fer un pica-pica per sopar, doncs tingues apuntat en què consisteix aquest pica-pica i repeteix-lo cada any, si t'agrada i et funciona, no? O els canelons el dia 1 de gener, per exemple. Si ens agrada això, doncs per què no? Repetim-ho i creem una tradició. I ja no hem d'estar pensant, a veure, què he de comprar, què menjarem aquell dia, què podríem fer, que sigui original, que sigui saludable, que sigui assequible. Són moltes coses per pensar. I després una altra cosa que faig jo, que sóc mare, és el 3 Reis, 3 regals. Només. Faig un regal educatiu, un regal que és una experiència i un regal que escollin els meus fills. I això és el que demanem, i això és el que porten els Reis. Pensem, ai, però és poc, no? Potser és poquet. Et pots passar, vull dir, els regals poden ser del pressupost que tu vulguis, si ho trobes poc, clar, o poden ser detallets. Aquesta idea que tenim que com més tinguin, més feliços seran, o com més tenim, més feliços som, jo no la veig així, no la veig així. Aleshores,
anem a implementar la simplicitat i l'essencialitat també, per exemple, en el tió, els Reis i el Pare Noel. Clar, és veritat que nosaltres tenim aquesta cultura del consum de com més barat i més petitó, millor, no? I així vas acumulant. No? Sí. I al final no és sa tampoc perquè després veus que són tonterietes que les tens, bueno, que no tenen cap ús, no, al final. Sí, potser quan els nens són petits, doncs peques de que el tió porti moltes merdetes, saps? Perquè obrin molt, se t'avalen a obrir i després quan revises abans d'anar a dormir com que els han portat, és com... merdetes, no? I jo, per exemple, tinc molt gravat el tió, quan jo era petita, portava molt poquetes coses i a moltes cases només portava les postres. No eren com aquests tions magnífics d'ara. I em va portar una maquineta de fer punta, que era un nino. I això me'n recordo tant, que em va fer tanta il·lusió i tan simple, no? I potser una cosa més cara, però més absurda o més freda, no m'hauria fet tanta il·lusió com aquest nino que jo feia punta cada dia i entrava en contacte amb aquesta il·lusió. Clar, creus que hi ha feina per fer, per canviar una mica les nostres mentalitats de consum? Perquè al final també implica en el nostre sistema de... Bueno, jo vull ser més sostenible, però potser en aquestes èpoques deixem de banda el nostre propòsit de ser sostenibles i comprar menys per, no sé, o coses de més qualitat, no? I al final comprem ràpid, barat, en el qual ja també te trenquen tots aquests esquemes perquè hi ha molt de plàstic pel mig, es tomba el producte... Sí, a veure, jo sóc una mica punky, sóc una mica radical, sóc d'un pensament de o tot o res. Aleshores, jo m'he de recordar que potser el Nadal no podré ser totalment sostenible, ecològica, educativa, respectuosa, o sigui, no podrà ser tot, potser, no? Aleshores, jo tinc una amiga que no es fa ni pressupost, ni llistes, ni res de res, i diu, per un cop l'any, a mi no m'importa, saps? I ella ho viu bé així. Els meus fills jo els conec i s'atabalarien bastant si hi ha molt de caos i molta cosa a obrir. Això cada família ha de saber el que pot fer, però jo, més que dir-me a veure si puc ser més sostenible o així, he de rebaixar-me el llistó i dir un equilibri, tranquil·litat. Podem trobar la sostenibilitat que ens faci sentir bé. Jo, per exemple, vull comprar jerseis fabricats a Europa, però és molt difícil i després quan el trobo i pago una pasta gansa... Ja fa mandra comprar-lo. Més que res és que penso, estic pagant la pastaca, que la pago, però això vols dir que el cotó està recollit en condicions òptimes i els tinters són respectuosos amb el medi ambient. És com aquesta traçabilitat no l'aconsegueixo fer, em crea molt d'estrès i hi ha un moment que he de dir, tinc una intenció, d'acord, però calma, que em conec. Sí. Doncs bé, ja ens hem quedat sense temps, traiem la nostra carta tradicional del tarot per marxar. Jo crec que és bon moment per preguntar-li algun consell per organitzar les nostres compres i com el que volem, que és calma, doncs que ens doni algun missatge de quina és la nostra actitud que hem de prendre per aquestes compres. Sí, quina actitud és la que ens ajudarà a estar més satisfets, a estar... Sí, en calma i contents amb el que hem comprat. Exacte. O no hem comprat. T'he portat un tarot dels gatets, que no el faig servir mai perquè és molt pop, és molt jiji-jaja, però he pensat que per aquesta ocasió seria divertit. A veure... Ai, mira! El món. No sé cap on l'he de posar. A veure, agafa la Tolaia. Sí. El món. A tu què et sembla aquest gatet ballant aquí? Què t'inspira? A part que és el centre d'atenció, el que està al mig, vol destacar, bàsicament. Exacte. I que la resta, òbviament, és conscient del que està al mig i que destaca. De fet, me sembla estar molt nadalenc, amb aquesta guirnalda que l'envolta. Sí, és veritat.
Sí, jo veig una mica això. A mi no és una carta que necessàriament parli del disfrute, però aquesta il·lustració sí que ho sembla, no? Una miqueta com disfrutem-ho perquè ens faci sentir bé i tinguem present això, però potser és un disfrute de... Hi ha un disfrute que et puja l'energia i hi ha un disfrute que és com quan et menges un munt de sucre de cop, no? Són diferents. I llavors potser jo crec que parla d'un disfrute d'aquests que potser adquirir algunes coses que et facin disfrutar internament, per exemple, una capsa d'aquarel·les o una novel·la que t'encanta perquè t'agrada un tema determinat. Crec que pot anar més cap aquí la cosa, de recordar-nos a l'hora de fer les nostres compres. El que ens fa sentir bé a nosaltres. Sí, tu dius, em fan sentir bé uns botins. Sí, anem a veure fins a quin punt és que realment és una passió teva o és una compra compulsiva. Doncs bé, moltíssimes gràcies, Clara, per donar-nos també aquests consells i esperem que tinguis una bona entrada al Nadal, que quan comença desembre ja és que ja tenim el Nadal. Exacte. Ens veiem a la pròxima. Gràcies. Bé, us deixem una petita pausa publicitària i a continuació parlarem d'habitatge i sobretot parlarem d'ocupacions en finques que són il·legals i com els propietaris poden anar a una via legal per poder-los fer fora. Ara tornem.